Xavier Rius és un periodista expert en ultradreta. Xavier Rius és l'autor del llibre Els ultres són aquí. I m'agradaria començar per ell. Xavier Rius, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Abans de res, i abans de parlar de tot el que vostè sap i del seu llibre, m'agradaria que em respongués a la pregunta que ens estem fent en aquest inici de tema. Vox i PP ja governen junts. És una amenaça per a la resta o és democràcia d'alt nivell? Què en pensa? És una realitat i el debat si s'ha de deixar que governin perquè demostrin que les seves propostes màgiques no funcionen o aïllar-los és etern. A bona part d'Europa se'ls fa cordó sanitari, a l'estat espanyol no se li ha fet. I de moment tenen 3 conselleries a Castella i Lleó. A veure, tot és molt volàtil perquè veiem què passarà a França demà, què pot passar a França demà passat, però en principi aquells estats on hi ha uns principis o valors a defensar i hi ha un consens, com a Alemanya o com a França, es fa cordó sanitari a la ultradreta. Ja veurem si demà passat això molts votants d'altres partits no ho faran de votar Macron i hi ha una sorpresa amb Le Pen. Però perquè hi hagi aquest consens, per exemple, vol dir que ha de ser per dues bandes. Voldria dir que, per exemple, aquí a l'estat espanyol, si no haguéssim volgut que entrés en el govern de Castella i Lleó, doncs Vox, potser el PSOE, es hagués hagut d'abstenir, perquè és com se fan els cordons sanitaris. Es parla molt, per exemple, del cas d'Alemanya. Alemanya fa 2 anys a Turíngia, amb moltes dificultats de fer un govern. Al final hi ha un pacte que també entre Alternativa per Alemanya i els ultres i pacten la CDU de Merkel amb els liberals i Alternativa per Alemanya investir el candidat liberal. L'endemà la Merkel ho fa caure, però és que la solució va ser que el partit de Merkel, la CDU, va votar al final el candidat de Die Linke, que seria com un Podemos. I aquí veig que no hi ha aquests consensos perquè a Espanya o a Castella i Lleó hagués dit fem que el PP governi sol i perquè el PP governi sol i no hagi de dependre de Vox, els altres partits o s'haguessin abstingut o haguessin votat a favor. Xavier, és impensable. Xavier, m'agradaria portar tota la seva sabidoria del llibre que acaba vostè d'escriure i que dels ultres són aquí, m'agradaria portar-lo fins a Catalunya. Jo no sé si els catalans, amb aquest ascens d'aquest partit polític, ens hem de sentir més amenaçats que la resta de l'estat espanyol o no? Ens hem de sentir amenaçats perquè un dels elements nuclears de Vox no és tant la immigració, que sí que ho és, o aixequem les fronteres a la Jonquera, sinó un dels elements nuclears són que Espanya és una i no 51 i que el català le hable quien quiera en su casa, però que no sigui, diguem, un idioma obligatori. Vox va agafar el que a l'estat espanyol i a Catalunya porta primer l'Albert Rivera, que és el tema de la discriminació. Recordem que el PP, amb el pacte del Majestic, hi ha aquest acord que el PP no farà batalla de la política lingüística, surt l'Albert Rivera en Ciudadanos, que és una discriminació que aquí s'obligui saber català per treballar i que el funcionari de l'Ajuntament de Lugo no pugui venir a Barcelona i el discriminem, i això és un dels temes nuclears del PP. És que vostè, el titular d'avui, de vostè, precisament, que avui és notícia, i també aprofito per donar-li les gràcies per participar al nostre programa, perquè és notícia, avui va donar una entrevista a RAC1 dient, i això és el que destaca RAC1, que Albert Rivera va plantar la llavor de Vox. O sigui, vostè atribueix a Albert Rivera el que va crear aquest partit, no? La idea, és a dir, quan Abascal, Vidal Quadras i Ortega Smith creen Vox al 2014, no parlen d'immigració i d'altres temes de l'ultradreta, sinó del tema d'acabar amb l'estat de les autonomies i la desigualtat que creuen que hi ha a Espanya. I això qui ho va treure va ser l'Albert Rivera, perquè el PP no feia batalla de la política lingüística. Podia votar a favor, podia votar en contra, podia abstenir-se, però no feia batalla. I ho treu Vox. És a dir, que discriminem amb un funcionari de Móstoles o de Màlaga i no el deixem venir a Catalunya perquè l'obligam a saber català. Xavier... Aquí hi ha un tema molt curiós i molt divertit, perquè a Galícia, amb el Feijóo,
el gallec, també és un requisit per treballar a l'administració. I ja veurem com van els equilibris amb el PP i Vox amb aquest tema. Xavier, per acabar, perquè no tenim més temps, per acabar, m'agradaria que em digués realment vostè, que entén tant i sap d'aquests extremistes o extremismes, no sé com dir-ho per ser elegant amb tothom, on creu on anirà a parar? Serà un buf i quedarà un no-res o realment creu que el poder anirà cada vegada més? A veure, Vox ha vingut per quedar-se, això està clar. I ja veurem si li roba vots al PP o el PP el desarticula. Però només si hi ha uns pactes entre un PP més centrat al Feijóo amb un PSOE, Vox pot quedar desarticulat. Si no, Vox seguirà creixent per el seu d'això o per el que li farà opcions dins del PP com la de la senyora Ayuso, que no hi està gens lluny a el que defensa Vox. Gràcies, Xavier Riu. Nosaltres tenim aquí a una veu del Partit Popular i ara li preguntarem tot això que ens està dient, perquè realment l'ascens de Vox o no dependrà del que vulgui fer el PP, pel que sembla.